farem una meditació sobre el primer chakra, anomenat en sànscrit Muladhara, que vol dir chakra arrel. La paraula chakra ve també del sànscrit i vol dir roda, és energia que roda i que quan està estancada l'hem d'intentar activar amb meditació, amb respiració, per no bloquejar-nos i que l'energia flueixi. Començarem alineant-nos amb l'esquena. Intentem tenir l'esquena relaxada, però al mateix temps alineada amb el cap. I començarem a respirar des de la panxa, portant l'aire al pit, deixant anar, relaxant, exhalant. Observa com la meditació et fa estar connectat, connectada amb tu mateix, amb el teu cos físic, que és el que avui treballarem. El cos físic, la connexió amb la Mare Terra. Inhala profund des del nas, des del primer, la base, des del primer chakra, cap al cap. Com si volguessis barrejar l'energia de la terra amb l'energia celestial, espiritual. Sent el volum que té el teu cos, l'espai que ocupa en el lloc on estàs. I respira't, recorre't tot el teu ser. Ara observa les parts que toquen a la Mare Terra, les cames, els peus. Connecta fortament amb la terra. Aquest és el primer chakra, la connexió amb la Mare Terra. Deixa que t'aculli, que t'abraci. Sent el magnetisme. I afluixa tot múscul. Estàs en mans de la teva mare, la mare que t'ha acollit durant eons d'anys. Relaxa't, deixa't cuidar. Deixa que els esfínters es distensionin, s'obrin.
per captar tota l'energia de la Mare Terra. Observa els malucs, com es relaxen, com deixen d'apretar. I ves pujant, ves observant com està l'abdomen. Ara és el moment de destensionar-lo, de deixar d'apretar. Puja cap al diafragma, respira'l, eixampla'l. Exhala tots els nervis que tinguis aquí dipositats, l'estrès acumulat. Neteja'l. Sent l'escalfor del xacra quan s'activa, quan es relaxa. I mica en mica ves pujant els xacres superiors, el pit, espatlla, braços. Relaxa. No hi ha res a fer. No has de sostindre ningú. Només estàs tu amb tu mateix, tu mateixa. Sempre pots deixar anar més i més. Relaxa la part superior, el coll. Deixa que reposi el cap de manera tranquil·la, suau. Que les cervicals es destensin. I nota com la cara va canviant la seva expressió i dibuixa un somriure. De tornar a estar en aquest lloc, en aquest espai teu. Relaxa la cara. Deixa anar la mandíbula. Descansa els ulls, el cabell. I ves posant la mirada cap a dins. Observa com està la ment. Intenta exhalar-la, buidar-la. Com si tinguessis un desaigüe on poguessis buidar
cada petit pensament que et ve. I a poc anirem a fer aquest treball del primer chakra. El primer chakra està ubicat darrere els genitals, entre l'anus i els genitals. Aquí està el primer chakra. Ves amb la teva mirada interior, connecta-hi. Imagina't que hi ha una roda que tu pots fer girar amb el sentit de les agulles del rellotge. Aquesta capacitat de posar intenció a les coses, respira el primer chakra. Fes activa. Fes una respiració circular d'esquerra a dreta, girant. I ves desplegant les arrels, escames, peus, cap a la terra. Connecta amb la part física, amb la densitat que ets. L'instint de sobreviure, de treballar la terra, de guanyar-te la vida. De tenir aquestes necessitats bàsiques cobertes. Això és el primer chakra. Arrelament, tenir una bona base. Per després elevar-te, però sempre des d'aquesta base. Nota-la. I ves allargant les arrels cap al nucli de la terra. Sent com es bifurquen, es connecten amb d'altres arrels, amb el teu clan. I sent la comunió de tota la humanitat en el nucli. Ves cap a baix, travessant totes les capes. Enfonsa't i enfonsa't. Sent l'olor de la terra, de les roques, dels minerals.
queda't amb tota aquesta energia de quarsos. Respira-la des d'aquest primer chakra. Respira, capta tots els nutrients. I arriba al fons de tot, al nucli, sent l'escalfor. Sent el vermell del foc, el color que connecta amb el primer chakra és aquest vermell encès que et dona vida, que connecta amb la sang. Observa el teu primer chakra com cada vegada està més avall, més connectat amb la Mare Terra per nodrir-se d'ella. I aquí pronunciarem el so del primer chakra, que és el LAM. Inhalem profund des d'aquí baix i també el pronunciarem des de molt profund. Inhalem. LAM. Observa com la consciència ha baixat aquí baix per activar, per arrelar-te. I ara puja la respiració cap amunt, eleva aquest chakra, aquest kundalini. Inhala fins al cap tota aquesta energia.
com si triguessis aigua d'un pou profund. Eleva cap amunt, cap als estels. I sent l'equilibri entre la terra i el cel. El yin i el yang. La foscor i la llum. Que tens l'energia equilibrada, que estàs en comunió amb les dues forces, expandeix-te. Fes que l'energia surti més enllà de la pell. I sent l'aura, la teva protecció. Respira-la. Fes un pas més i eleva't. Eixampla l'aura. Comunica't amb tota la humanitat. Envia aquesta energia d'equilibri, de salut. Energia necessària, ara i sempre. Sent la connexió amb tothom. La capacitat que tens de transformar el món. Si tu estàs bé, tot està bé. Perquè no hi ha un dins ni hi ha un fora. Sent que ho abarques tot.
Formes part d'una sola consciència. De manera molt i molt tranquil·la, perquè no tens pressa. Ves tornant cap a la teva individualitat. Torna a la teva aura, a la teva energia bonica, equilibrada. Respira-la. Tu l'has transformat. Connecta amb la pell, amb el teu cos arrelat, connectat amb la teva mare terra. Connectat amb el cel. Respira'l. Sent que has recuperat salut física, mental, emocional. I amb un somriure ves obrint els ulls a poc.